Hola, em dic Xavier Berneta i us vinc a presentar una història, una novel·la, que podem escriure plegats. La novel·la aquesta, jo escriuré el primer capítol i vosaltres em anireu indicant com ha de continuar. Capítol rere capítol anirem construint la novel·la. Necessitarem un títol. El títol que he pensat és "I què passa, eh?". És una manera d'explicar que és una història oberta, que encara l'hem d'anar construint. "I què passa, eh?" ens pot servir. Necessitarem també uns personatges, la Raquel, que té 15 anys, i l'Iru, que en té 12. La mare de la Raquel és divorciada, el pare de l'Iru és vidu. Tots dos han començat a sortir junts i volen que els seus fills es coneguin. Queden per sopar un 31 d'octubre, que no és un dia qualsevol. És un dia que molta gent es disfressa de bruixa, de vampir, de monstre. La Raquel, de fet, havia d'anar un moment a festa de disfresses i està molt enfadada perquè no podrà anar-hi. I ara què passa, eh? Bé, la continuació de la història, si us ve de gust, la farem a partir del mes de novembre. Vosaltres llegireu el primer capítol complet i després em anireu donant indicacions de com ha de continuar la història. A través d'un xat podem intercanviar opinions. Bé, fins al novembre, doncs, us hi espero.